El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat un nou paquet d'ajudes per als sectors productius més afectats per la crisi provocada per la pandèmia de la Covid-19, que seran analitzades i concretades per una comissió tècnica de treball. El cap del Consell ha assenyalat que s'ha iniciat d'esta manera un diàleg per a fer front a les restriccions imposades per la Generalitat amb l'objectiu de millorar la lluita contra la pandèmia i garantir la qualitat assistencial. En el transcurs de la reunió el que hem abordat fonamentalment és com podem compensar en certa mesura el que significa les restriccions que ha aprovat el Consell esta setmana. Per això, inicialment, el que anem és a plantejar demà mateix una reunió tècnica per veure algunes de les ajudes que podem implementar. Unes ajudes de caràcter directe i altres també vinculades als compromisos de manteniment de les empreses. És fonamental en aquests moments que transitem aquests mesos tan complicats en el major suport possible, tot i sabent les limitacions econòmiques que tenim. Però en qualsevol cas volem estar al costat dels sectors més afectats per les decisions que s'han pres per part de la Generalitat. Queden per viure uns mesos encara molt complicats per a la economia, però la Generalitat està absolutament convençuda que d'ací a poc, gràcies a la vacunació, aconseguirem superar esta situació.